crisi econòmica hem de fer propostes per a millorar sectors productius i econòmics agregats al País Valencià, com és la pesca i l'agricultura. Jo us parlaré de pesca i Toni Martí us parlarà de les propostes que proposem. Nosaltres entenem que s'ha de fer complir la normativa europea pel que respecta a les captures de peix i per la importació de peix que es produeix de tercers països de fora de la Unió Europea i que el seu etiquetatge es faça i que es produeixi el seu etiquetatge tant de la fetge de captura com del país de procedència. Des del bloc de Gandia ja hem fet propostes en aquest sentit, però és Europa on realment es prenen decisions importants al respecte. Nosaltres entenem que s'han de regular aquest tipus de pesca, tant en temporada com terrestre, pesca d'aventura, on hi hagi diferències entre grups. També entenem que fa falta un augment de recursos econòmics en la pesca del Mediterrani que proposarà una millora en la flota pesquera, així com hi hagi ajudes per als períodes de veda biològica i així també com ajudes per al foment de l'empleo en el sector pesquer. En definitiva, des del bloc el que volem és que siga la nova valenciana, la veu dels valencians i de les valencianes, per tal que sectors productius econòmics arrelats al País Valencià, tant per l'activitat econòmica com per la seva història, tinguem veu a Europa. Ara Toni us parlarà de tot i que no ho parega, la meitat del pressupost de la Unió Europea està en l'agricultura. És a dir, que l'agricultura suposa dins del seu pressupost la meitat, el 50%, que és una quantitat més important de la que podríem pensar si atenem a les vegades que l'agricultura apareix en els nostres termes o en les ajudes que podem trobar als nostres ajuntaments. Des del bloc s'ha observat que tot i aquesta gran quantitat que suposa des del punt de vista econòmic, n'hi ha una gran teranyina pel que fa a la seva utilització concreta, és a dir, arribar des de la Unió Europea a la concreció d'una ajuda o d'un suport a aquesta activitat econòmica agrícola és tan complicat i a més trenca molt en el que són costums de la nostra agricultura, que és minifundista, però que des d'una gran rendibilitat, però també per una altra banda ha produït collites durant segles i també mil·lennis. Avui en dia arribar a la Unió Europea suposa una quantitat de complicacions i de passar per una